una tradició i que hi ha un pique entre tots els pobles de l'Esplà per veure qui li fa més grossa, que hem de tenir un poc de paciència i que tot es passa i que tot anirà en el seu lloc i és un dia que ens han de permetre un parell de coses i tots han de tenir molta de paciència i sobretot que la convivència pugui continuar bé. Enguany tenim en Ancià Mascaró que ha de venir perquè coincideix amb un dissabte per no molestar la brigada, però si no sempre la feim en el personal de la brigada. L'any que ve, els quintos faran la neteja. Entonces le digo, ha vivido muchas inocentadas, pues, pero ¿cómo está? No, ha habido más grandes también, sí. ¿Sí? Sí, esto no, el daño no es, pero es la, la... ¿Qué ha pasado? ¿Cuándo se ha dado cuenta que no estaban sus gallinas? No, ¿qué? Mi mujer ha sacado el perro, dice, he visto el gallo en el ayuntamiento, digo, no puede ser, hombre.